Aquestes imatges d'autor desconegut i inèdites ens mostren el camp de batalla del nord de França entre el 1914 i 1918. En són 41 i les podem contemplar aquest setembre a la seu de l'Agrupació Fotogràfica de Catalunya al carrer del Duc en motiu del centenari de la Gran Guerra. I ho podem fer gràcies a la descoberta de la Francesca Portolés. Les va trobar dins una capseta blava de 35 centímetres que va comprar ara fa 10 anys a l'antic Mercat dels Encants. En obrir-la vaig veure tot de plaques de vidre posades de forma vertical, separades entre elles per unes fustes i, a més, numerades cronològicament. Amb molta cura vaig agafar la primera i la vaig mirar. I vaig veure l'Òpera de París. Després vaig veure com obusos. Dic, però això és la guerra. El visitant les observarà sobre paper, en 3D i amb un estereoscopi. Són dues fotografies quasi iguals, perquè estan fetes amb una càmera estereoscòpica que es diu així, que perquè té dos objectius. Per tant, cada objectiu capta la imatge d'un ull i de l'altre. M'entens? Llavors són dos, surten impreses, dues imatges quasi iguals. També s'hi exposen cascos que duien els soldats i hi ha aquest mapa de la Primera Guerra Mundial per situar on van ser captades, previsiblement per un dels propis combatents.